pot que hi hagi un guitarra bonic de l'escola. Tenim en Antoni Carles, guitarra. Benjamín Salón, violí. Pere Nas, guitarra. Jeremies, Villagut, Antorri, Tomeu, Cap. Miquel Peravent, Llagut i Antorri. I si vols que avui m'hauran acompanyat a l'escola, en el menjador, en el verd, en el Catalina, en Miel, en Miel, en Miel, i en Pere, i no sé si m'han deixat. Des de Sant Fermaria, des de l'escola, de Blanca, allà darrere.